Gràcies. Benvinguts, benvingudes a tots. Moltes gràcies per seguir-nos en aquesta primera edició que estrenem avui de, i a partir d'ara Camins. Som la Karen de l'Ideal Oficina Jove de la Garrotxa i la Núria de, del Servei de Joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa. Esperem passar una estoneta amb vosaltres i conversant i intentem doncs, que el que comentarem avui, el que parlarem en aquesta primera entrevista us pugui ser d'utilitat a tots, d'acord? En aquesta primera ocasió ens estrenem amb la Sofia. La Sofia Batelli és una jove d'Olot, de 18 anys. Va néixer a l'Argentina, va arribar a Catalunya quan tenia només un anyet. Actualment està estudiant el cicle formatiu de grau superior de comerç internacional i, entre altres coses, ha participat en dos dels intercanvis juvenils organitzats pel Servei de Joventut. Fa temps que té en ment la idea de viure una experiència de mobilitat internacional i bueno, esperem doncs, que de cara a un futur, quan es posi tot al lloc, pugui fer-ho realitat. Té experiència i ha treballat com a monitora de lleure i d'atenció al públic i és una jove que li encanta viatjar, és molt extrovertida i sempre està a punt per aprendre tot el que l'envolta. Hola, hola, Sofia. Què tal? Benvinguda. Hola. Moltes gràcies. Gràcies. Com estàs, Sofia? Bé, vosaltres? Bé, també. Moltes gràcies per acceptar la nostra invitació. A vosaltres per convidar-me. Moltes gràcies. Bé, doncs ara et volíem fer una sèrie de preguntes conforme tu vas acabar a quart d'ESO i tot el que has anat fent una mica així com per ajudar els joves i les joves que ens estiguin mirant. Vale, llavors, vale. La primera pregunta és, després de l'ESO, tu vas decidir fer el grau mitjà superior de gestió administrativa, no? El mitjà. El mitjà, sí. Llavors, a nosaltres ens agradaria saber quins dubtes o quines pors recordes tu en el moment de prendre aquella decisió. Buah, dubtes moltíssims, la veritat, perquè sóc una persona que es repensa les coses mil vegades perquè vull arribar a lo millor. O sigui, no vull fallar, llavors em penso les coses tantes vegades com sigui necessària. I pors, podria dir que seria, tenia por ser com, entre cometes, rebutjada, perquè l'opció més estandarditzada és fer batxillerat, i llavors tenia com por de que em miressin així com per sobre de l'ombra. Vale, molt bé. Perfecte. Per tant, ens pots explicar una miqueta la trajectòria que has seguit des de que acabes la secundària, des de que acabes quart d'ESO, fins al que estàs fent ara mateix? I si t'has trobat dificultats en el camí, en aquest trajecte, quines han estat? Vale. Doncs jo després de l'ESO, com ja ha dit la Karen, vaig fer gestió administrativa i bueno, ho vaig triar perquè m'agraden moltes coses, però entre elles m'agrada tot aquest tema de crear una empresa, tot el tema així administratiu, i ho tenia com molt a prop perquè coneixia gent que ja havia fet el cicle i així. I bueno, una de les dificultats amb les que em vaig trobar al principi, tant a l'ESO com a principi de gestió administrativa, era potser que deixava que la meva vida personal influís massa en els resultats acadèmics. I bueno, per sort d'això ja ho tinc com superat, entre cometes, perquè pel contrari, ara tot el que em passa a la vida personal doncs, em fa centrar-me i esforçar-me més en el que estic estudiant. Llavors els resultats doncs, són molt millors. Exacte. Ens comentes que, bueno, que va ser una mica molt difícil perquè ets una noia que t'agrada molt pensar-te tot el que vols fer, t'agrada que les coses te surtin bé. Llavors, tu havent passat totes aquestes pors, tots aquests dubtes, ostres, faig això, faig allò, amb el que has fet ara, tu estàs contenta amb els estudis que has triat? I, per exemple, si és que sí, et planteges anar a la universitat en un futur? Vale, sí, estic contenta amb els estudis que he fet ara, però també t'he de dir que m'agradaria estudiar moltíssimes coses més, perquè, bueno, com heu dit abans, doncs m'agrada aprendre moltes coses, i no només m'estanco en aquest àmbit, llavors, no sé, tant m'agrada això de gestió administrativa com el tema més ecològic. Llavors, he pensat doncs, fer com un mix i, no sé, crec que se'm pot donar bé el màrqueting en alguna empresa així relacionada amb l'ecologia, però és que no tinc gens clar el que vull fer, sí que vull continuar estudiant,
crec que també és molt bona opció anar a la universitat, però com que no sé què estudiar, abans d'anar a la universitat el que m'agradaria fer seria molts intercanvis, aprendre moltes coses, veure potser el que més m'agrada de tot, perquè si no, no tindria temps per fer tot el que vull fer. I bueno, això, conèixer més i veure potser què és el que se'm pot donar millor. Superbé, superbé. Val, però si ens centrem en el comerç internacional, en el que estàs fent ara, per algú que no ho conegui o que comenci una mica a sentir però no sàpiga ben bé de què va, quin és, o sigui, a quin àmbit professional pots accedir quan has estudiat el que estàs fent tu ara? Vale, sincerament no en tinc ni idea. Sí que és veritat que des del primer dia ens van dir us han d'haver de les llengües per fer aquest cicle. I a mi les llengües m'encanten i m'agrada molt aprendre'n de noves i crec que se'm donen força bé. Però exactament el que puc estudiar després de fer comerç internacional no ho sé. O sigui, sempre m'he anat guiant pel que vull estudiar en aquell moment. No pas idealitzant-me en un futur, és que vull ser això, per tant he d'estudiar això i no m'he fet tota l'escaladeta per arribar al que vull ser. Vale. I esmentes que, per exemple, en aquest cas, aquests estudis en concret, sí que és molt important els idiomes. Però tu, com a jove de 18 anys, penses que encara, tot i tinguent en compte això que te diu els estudis, és important aprendre idiomes? És important per possibles estudis o per possibles feines que vulguis exercir? Per tot. Bueno, és que jo crec que aprendre mai està de més. I amb els idiomes és que és tan emocionant poder-te comunicar amb la gent d'altres països, d'altres cultures. És que això m'encanta a mi i mai està de més conèixer res. És que tot, llengües, de tot. Molt bé. Suposo que d'aquí aquesta motivació tan gran per qualsevol projecte o qualsevol acció de mobilitat internacional, no? Sí. Això és la mirada molt a com fora. Sí, això és completament cert. Vull dir, tot el que sigui sortir de casa i conèixer noves coses, mai he deixat escapar una oportunitat. No sé, vull dir que xerrant amb tu em dóna la sensació això, que tens com moltíssimes coses per aprendre, és com que veus molts ventalls en els que pots accedir i te pots nutrir, però ara, si t'haguessin de preguntar si tu veus el teu futur professional i personal a la Garrotxa, diries que sí? O potser t'esperaries uns anys per haver experimentat tot això i dir, vale, doncs ara em centro i crec que la Garrotxa sí que podria ser un bon lloc per exercir. Vale, doncs jo crec que primer de tot vull sortir, vull conèixer món, vull saber diferents maneres de fer i llavors una vegada tingui aquests coneixements, doncs potser sí que seria tornar aquí, perquè és com la meva terra, diguéssim així. I sempre tens com un vincle més fort amb el lloc on has crescut i tot això. Però vull conèixer món. Que guai. Genial. Perfecte. Una miqueta centrant-nos en les possibilitats que hi ha formatives a la Garrotxa, com valores l'oferta formativa que hi ha pels joves, o quines mancances creus que té, o per tu quines mancances ha suposat a l'hora d'escollir una mica què estudiar, si és que n'ha suposat alguna? Vale, jo crec que sempre es pot millorar, però tenint en compte tot el que ens ofereix Olot en relació als estudis, crec que és força divers i aquesta diversitat doncs està prou bé. I si no, mai està de més sortir del teu poble de sempre i anar a estudiar a altres comarques, fins i tot d'altres països. Creus que els nois i noies com tu, quan estan, sobretot quan acaben l'ESO, tenen com molta por d'aquesta obertura a l'experiència, com dir, hosti, surto d'Olot o surto de la comarca, a intentar no perseguir somnis, però sí veure una mica, no?, cap a on poden tirar o com buscar altres sortides sense necessitat d'estancar-se. Creus que costa molt fer aquest pas? Jo crec que sí, que de bones a primeres pots costar fer aquest pas, però una vegada ja l'has fet una vegada és anar fent millors. Per tant, recomanes, per exemple, aquest servei de mobilitat internacional, doncs com per poder experimentar la sensació aquesta d'anar a conèixer gent, anar a veure quines sortides hi han fora del municipi,
O... Absolutament, sí. Creus que realment és com una via de conèixer coses de la vida, coses que et motiven, de descobrir que no pots fer si no et bellugues del teu lloc, no? Sí, sí, sí. És conèixer més coses que, com he dit abans, mai està de més, i obriment, que crec que ens cal a tots. Ja. Yeah. Però bueno, és que també parlem de que obriment, vale, sí, però quan estàs fent quart d'ESO, no, almenys. Jo recordo que feia quart d'ESO que, ostres, hi ha un sistema educatiu tan organitzat i estructurat que és com que potser no et dona gaire temps a pensar o tenir aquest privilegi, com tu que dius, ostres, no, doncs mira, a mi m'agrada aprendre, m'agrada trobar-me les coses, però potser n'hi haurà altres que seguiran el sistema perquè simplement li ve indicat d'aquesta manera i no tindrà com el coratge per dir, doncs va, surto. Potser també seria interessant que una de les coses que es potenciïn des dels instituts és també aquesta obertura a l'experiència, no? Com, no perquè no triïs batxillerat, o no perquè no triïs CLE, o no perquè no triïs universitat, ja hagis de ser com, no? No sé, com un fracassat, o que no hagis de tenir èxit a la vida. Clar, clar. Clar. De fet, jo aquests dubtes, com he dit abans, també els tenia, i una de les solucions que jo he trobat ha estat, doncs, això, intercanvis i conèixer més coses, per tant, arribar a conèixer-me a mi potser una mica més. I arrel d'això és que he anat trobant, doncs, que, per exemple, fent els intercanvis internacionals, doncs sé que tot aquest tema comercial, bueno, internacional, més aviat, em pot agradar molt més que no pas informàtica, per exemple. Yeah. Llavors, a poc a poc sí que és veritat que costa definir-te, però si tu vas buscant, si vas veient maneres de conèixer-te, és més fàcil. Però sí que és veritat que tothom al quart d'ESO, quan estan a punt d'acabar, no saben què fer. I ara que... Mana? No, dic que ara que esmentaves això de que és important conèixer, tu com a Sofia, te sabries definir a través d'alguna competència? En aquest cas, les competències més de l'àmbit transversal, no les tan bàsiques, per així dir-ho. Vale, doncs jo crec que em queda moltíssim per conèixer de mi mateixa, però una de les coses que tinc així com més clares de com sóc jo és que sóc molt creativa i també que quan vull una cosa, doncs lluito i faig l'impossible per arribar-hi, per aconseguir-ho. I bueno, això serien com més les qualitats, però si he de dir una cosa que m'agradaria millorar, potser seria l'ambició, perquè no ho soc gaire i crec que em podria ajudar, doncs, a tenir objectius més alts. Val, mira, precisament, diguéssim que de la xerrada que fem en els centres de la qual neix aquest projecte de Camins, un dels temes molt importants que treballem amb els joves és el tema de les competències transversals, tot això que estaves ara parlant. Llavors, tu que ja has fet una mica aquest aprenentatge o aquest autoexamen o aquesta autoavaluació de quins serien els teus punts forts i els teus punts febles, quin paper creus que juguen aquestes competències transversals a l'hora de prendre decisions, ja sigui en l'àmbit formatiu com en qualsevol altre àmbit de la nostra vida, en la que ens desenvolupem com a joves? Vale, crec que totes aquestes competències que cadascú tenim són diferents. Llavors, el fet que hi hagi tantíssima diversitat ajuda molt a fer créixer a tothom, o sigui, tant a tu mateix com als que t'envolten. Llavors, això crec que és molt bo. Uh-huh. Perfecte. Pues sobretot, jo faig encís amb el que tu dius, Sofia, que hem d'autovalorar-nos i com d'autoobservar-nos per poder dir, vale, doncs potser em caldria millorar les iniciatives, o potser em caldria millorar l'organització, o potser si en un futur vull estudiar el que està estudiant la Sofia i està esmentant que és molt important aprendre idiomes i a mi no se'm dona tan bé l'anglès, per exemple, o el francès, doncs ostres, doncs potser em caldria anar a classes per millorar aquestes mancances, no? Per ser ambiciós i per poder intentar arribar a alguna cosa que mitjanament et faci il·lusió i que et motivi per continuar. Clar, sí, completament. Vale, Sofia, a nosaltres, amb la Núria, ens agradaria saber si professionals com nosaltres, per exemple,
què podríem aportar als joves com tu a l'hora de prendre aquestes decisions més després de quart d'ESO, sobretot? O més de l'àmbit acadèmic o formatiu? Sí, doncs jo, sincerament, amb els educadors i monitors que m'he anat trobant al llarg de la meva vida, he tingut un vincle molt fort. Per exemple, et dono un nom, que seria la Marta Puigferrer, que era la meva monitora i dinamitzadora de Creu Roja, i m'ha ajudat moltíssim a créixer, i sempre la recordaré com una superheroïna, perquè era... És que no sé com explicar-ho, però era com una segona mami o com una germana gran. Sí. I és com que sempre tenia en compte el que ella deia, els seus consells sempre eren benvinguts, i això era com que ajudava a fer més amè aquest camí. Vale. Per tant, poder disposar d'una figura, d'un referent, no? Una figura que t'ha d'orientar. Sí, sí, sí. I consideres que, per exemple, és bo o positiu que hi hagin figures com la Marta, o com la de la Núria, o com la de l'Ideal, en aquest cas, que els joves es puguin anar a dirigir per qualsevol dubtes que tinguin, no? que es vagin trobant en funció de les seves etapes? Completament, crec que és superimportant, perquè no és algú familiar, tampoc és algú de la teva edat, que potser t'està aconsellant, però sense tenir gaire idea del que realment és. I és com la confiança que li pots tenir, és que no em sé explicar, perquè és una sensació com super rara, però crec que la funció que feu és super important per ajudar les persones a desenvolupar-se. Genial. Molt bé, Sofia, doncs estem arribant al final. La veritat és que ha passat super ràpid. Jo, per acabar, només et demanaria, quin consell donaries als joves que ara mateix estan acabant secundària o que estan al segon cicle de secundària, entre tercer i quart, i han de començar a prendre decisions de futur, aquestes sensacions que tu també has viscut, quin consell els donaries? Vale. Seria més aviat que es deixin aconsellar, però no manipular tampoc, que facin el que realment els agrada, i si no saben trobar alguna cosa que potser els apassioni, doncs intentar trobar-ho, perquè sempre hi ha alguna cosa que potser ens pot moure més. I això, que disfrutin de tot, que aprenguin totes les oportunitats com siguin possibles, i que aprofitin al màxim el temps i es moguin molt. Que surtin. Molt bé. Sí, sí, sí. Molt bé, doncs ja estaríem. Les preguntes ja estarien. Moltíssimes gràcies per la teva sinceritat, per la teva predisposició, pel missatge que dones als joves. Crec que és un xuter de motivació que crec que poden valorar molts d'ells. I moltíssimes gràcies, Sofia, per participar. Et desitgem moltíssima sort en tot el que facis i que ens ho vagis explicant. Vale, gràcies. Moltes gràcies a les dues. M'agrada moltíssim aquesta entrevista. I a nosaltres que hi hagis volgut participar. Gràcies. Merci. Que vagi bé. Adéu. Adéu. Adéu.